El projecte Col·labora per Paisatge forma part d'un projecte més gran que es diu Territori Resilient i treballa per la conservació de les construccions de pedra seca de les nostres àrees i la conservació també de la tècnica de construcció en pedra seca. És una tècnica que és probablement la primera tècnica constructiva que va fer servir la humanitat i de la que a les nostres terres en concret disposem d'una riquesa molt important. I en aquest cas col·laborem en l'Ajuntament de Freginals en la recuperació d'una barraca de pedra seca que malauradament fa un parell d'anys va caure, estava pràcticament desapareguda, per a tornar-la a recuperar i deixar-la en l'estat original. El primer que has de fer és netejar-la i llavors al mateix temps que la neteges vas triant la pedra, fiques el reble menut per una banda, la pedra mitjana per una altra i la pedra grossa al final. Quan ho tens tot ben net, llavors ja comences a construir. La tècnica és, primer fiques la pedra grossa o 2 o 3 pedres grosses i llavors ho reomplixes de reble. Pots ficar 4 o 5 pedres mitjanes, un cabàs o 2 de reble i llavors el que és superimportant és picar-la molt. En el martell, picar de traç, que és el que realment li dona la consistència al marge. La tècnica és la tècnica, com fan aquests senyors, d'intentar ordenar les pedres, travar-les entre elles i fer la funció que han de fer. En aquest cas, construir paret a 2 cares, paret a fora i paret a dins, i donar alçada fins al moment de fer la bòveda. I llavors del que es tracta és, des de quasi el començament de baix de la base, les pedres interiors cada vegada van entrant una miqueta. Van tancant, fins que arriben dalt de tot. I llavors dalt de tot s'acaba en una pedra, en una llosa gran. I llavors la banda de fora, si per la banda interior anem tancant, la banda de fora se queda a plom. I allò és el que dona la força a la cúpula. Els orígens de la pedra en sec podríem arribar a pensar que això és de quan se van transformar els camps, de quan abans eren els camps de malesa, quan els pagesos van haver de transformar per poder plantar arbres, van haver d'apartar la pedra. I apartar la pedra era 2 funcions, poder recuperar la terra i fer margens i aguantar la terra per poder plantar a la vora del marge, i en aquest cas, si la finca requeria aquí estar-hi una estona o uns dies, tindre un lloc d'aixopluc. Llavors, en la mateixa tècnica de construir un marge, també es pot construir una barraca. Aquesta és una mida mitjana que caben 2 o 3 persones i si al moment de treballar agafa una tronada, poder-se ficar una estona dins. La comarca del Montsià és rica en la diversitat de conreus i de paisatges i mantenir aquestes construccions fan que les generacions, que els jovens, coneguen la tradició nostra.